Bona nit a tots i benvinguts a este concert commemoratiu del 30 aniversari dels Dimonis Rajolis d'Alqueria. L'associació no volien deixar passar una data tan important i vam decidir fer aquest concert amb la Xafigà de Muro per celebrar plegats que fa 3 dècades que una festa del Marell va acabar amb un correfoc improvisat, que hem voltat per Espanya representant el nom del nostre poble, o que cada vegada més ens hem acostumat al tro final de Miqui. En fi, els anys passen i calia celebrar-ho com nosaltres sabem. La col·laboració amb la Xafigà ens permet també l'oportunitat de ser presents del debut del seu nou director, Rodrigo Guigó, a qui desitgem molta sort. No obstant, no podem deixar d'agrair els anys de dedicació que Jaume Gonçalves li va dedicar a la colla. Gràcies, Jaume. Comencem el concert amb un recoll d'obres, pasdobles i música festera. En primer lloc, escoltarem Fanfare for the Common Man, d'Aaron Copland, una obra per a metalls i percussió escrita en homenatge als combatents aliats de la Segona Guerra Mundial. Continuarem amb Uluk Bek, de Saúl Gómez, una peça escrita per a la comparsa Mudéjar d'Ontinyent l'any de la seva capitania 2020-2022, que forma part de la suite Mudéjar. En tercer lloc interpretaran Olga, de José Rafael Pascual Vilaplana, un pas doble dedicat a Olga Santamaría Encinas, fallera de la Comissió de Benirredrà, Gandia, i la coneguda Marxa Cristiana de Francisco Valor, Nasaurina, dedicada a Sara Jordà Linares, germana de l'Alferes 2023 de la filla Alcodianos d'Alcoi. El seu títol, Nasaurina, fa referència a Nasaurina d'Entensa, esposa de l'almirall Roger de Llúria, personatge central del projecte musical Suite Alcodianima. Seguirem amb La Cremadella, de José Rafael Pascual Vilaplana, un ensemble per a dolçaines, percussió i metall, dedicat a la colla de dolçainers i tabaraters l'Esclat, del Vergell. I la marxa Mora Paula B, de Mayo Roig Vila, dedicada a Pilar Ballester, de part del seu marit Abelardo Soler, amb motiu del naixement dels seus fills, Abel i Pau. Per finalitzar, escoltarem O Vos Hòmens, de Pau Casals, amb arranjament de Stokowski, una obra de metall que Casals va composar cap al 1932 per a l'abadia benedictina de Montserrat. Doncs bé, sense més dilació, done pas al director de la Xafigà, Rodrigo Guigó.
Continuem el concert amb la suite musical composta per l'albaidí Mario Roig, pel 30 aniversari dels Dimonis Rafolins. Com bé sabeu, els dimonis hem tingut sempre ganes de créixer. Eixa petit ens ha dut a Portugal, a Lleó i a Torrijos. Ens ha fet idear i participar en algunes obres teatrals. Ens ha convidat a enginyar i idear nous aparells. Ara només ens quedava tindre una música pròpia que ens identificara com a associació, com a dimonis i com a grup. Ara bé, durant tantos anys hem crescut molt, però els dimonis tenim molt clar d'on venim. I és per això que aquesta suite musical està dedicada als tres fundadors, Rafa Faiten, Juanjo Ripoll i Jaume Pasqual, a qui demane, per favor, que junt al nostre president Miki facin presència a l'escenari per poder fer-los entrega d'uns detalls. Bona nit a tots. No sé, estic emocionat perquè no m'esperava una cosa així, però de tota manera donar això que ens entreguen a tot el poble, perquè en definitiva va ser tot el poble, joves, adolescents, xiquets, gent major, tots els que van recolzar això. O sigui, que nosaltres estem així fundadors, però realment ha sigut tot el poble, val? I ja que estic així també donar les gràcies a la meva dona Rosa per tot el que va aguantar en aquell temps, perquè van ser moments difícils. Vinga, gràcies a tots. Després d'aquest acte acabarem el concert presentant esta suite que consta de San Roro el Rafolí, un vals per a dolçaina i tabal que anuncia l'arribada del dimoni principal, San Roro. Continuarem amb Dimonis Ratolins, endimoniada dedicada a la colla infantil, que és una obra de caràcter alegre i festiu, que convida a participar i representa les qualitats dels nostres ratolins. En tercer lloc, escoltarem Dimonis d'Alqueria, una segona endimonia dedicada a les nostres arrels i representativa del nostre Tanarà, divertit i jocós. Seguirem amb Foc Rafolí Festa, una última endimoniada més canalla i festiva per al nostre correfoc. Finalitzarem escoltant l'obra Obertura Dimonis Rafolins, una peça piromusical per a dolçaina, percussió i metalls. Demane doncs de nou la presència a l'escenari de Rodrigo Vigo, el director de la Chafira.
Abans de l'última peça piromusical, només ens queda agrair-vos a tots l'assistència al Correfoc i la col·laboració a l'Ajuntament de l'Alqueria. Disfruteu del gran final que ens espera. I qui no vulgui pols, que no vagi a mirar.